Bé, a mi el gust per investigar em pareix una experiència molt interessant, tant per als alumnes que hi participen com per als professors que també participen en aquesta experiència. Per als alumnes, per una part, perquè traten aspectes científics des d'un punt de vista i des d'una metodologia diferent a el que fem habitualment en classe. A més d'aspectes científics, també traten altres eines que avui en dia es gasten molt, com és tot el tema de presentació de pòsters, presentació de treballs, presentació audiovisuals, que després, quan van a la universitat, es donen compte que es fa falta i que de moment no estàs més acostumbrat a fer aquest tipus de coses. Per als professors, pues, també és interessant, perquè hi sento la rutina de lo que és cada dia explicar sempre el mateix. I pues, a vegades ja ens toca mirar altres coses, estudiar coses noves i ens estem posant un poc al dia, o per lo menos no anem perdent el fil de lo que és anar seguint estudiant. I després també el que vull dir és que este projecte, per el fet que tinguem l'assignatura de primer de batxillerat, que es diu Mètodes Científics, de la que disposem 4 hores per a poder fer pràctiques, doncs ens resulta més útil, molt útil, perquè dins de lo que és la mateixa assignatura podem treballar l'experiència i no tenim que vindre a fer aquestes experiències després fora d'horari lectiu.